Benvinguts al programa d'esports de Televisió Cerverina. Començam! I ho fem amb el golf. Hem anat al Club de Golf de Sant Cervera a conèixer el seu professor de golf, en Chiqui, i hem aprofitat per xerrar amb un parell d'alumnes. No podíem desaprofitar l'ocasió per entrevistar la nostra golfista més internacional, na Núria de Turrioz. Avui, que som en el Club de Golf de Sant Cervera, no podríem deixar passar l'ocasió de veure la Núria de Turrioz. Núria, com estàs? Hola, bon dia, tot bé? Bien, pues conta'm un poc, Núria, golfista, professional. Com va començar? Com comences tu en això del golf? Digue-m'ho. Bueno, mon pare feia feina aquí just en el Club de Sant Cervera, era el greenkeeper, l'encarregat del camp de golf, i res, quan tenia 6 anyets jo jugava també un poc a tennis, feia natació i música per la padrina. Que no segueixi, important. Que no segueixi. I res, un dia me va dir, vine a provar-ho, que ha vengut un professor nou, que just és en Chiqui, és aquest que està aquí ara, i pues, feia bastant de deports, com el que t'he dit, i a poc me va enganxar, venia molt. Quan estava a la playa amb amics, ma mare me deia, el papà ha cridat a veure si te'n vas en el golf o quedes, jo deia, me'n vaig en el golf, i res, així, pues fins ara. És a dir, se pot dir que ve de part de ton pare, perquè està integrat dins el club de golf, i tu vas agafar i te vas tirar. Sempre has practicat esports, però segur que el golf és el que te va enganxar. Sí, me va enganxar també perquè al final el meu entrenador va arribar a una edat que jo tenia 11-12 anys, que el meu entrenador me va dir ara has d'elegir un esport, perquè nosaltres tenim potencial, però tu ets la que has d'elegir a veure què segueixes. I el tennis, l'entrenador del tennis no m'ha dit res, sí, sempre m'ha agradat molt fer molt de deport, però a mi que m'impulsassin així me va agradar molt. A més, aquest deport és molt individual, tot depèn de jo, i això també és un super repte. I en els 12 anys vaig dedicar 100% en el golf, en els 14 me'n vaig anar a Madrid a estudiar i compaginar deport i estudis, dels 14 en els 19, i bé, després en el 19 me van dir, bé, en el 17 exactament me van dir a veure si volia anar als Estats Units a estudiar una carrera i seguir compaginant, però jo volia ser professional prest, i vaig dir, no, faré un mòdul de grau superior a Madrid, així que m'he quedat 2 anys més des que tocaven a Madrid, i després, en el 19, quan me passa professional, que torno aquí, pues ja faig un entreno complet, me poso un horari en Chiqui, i un horari de golf, i de gimnàs, i de menjar, i això, de nutrició, així que d'aquí... I ara estàs dins el professional a tope. És dir, explica-mos com compagines això, és dir, viatges, quant de països, quant de dies te tires fora de Mallorca, fora del teu... Com compagines això en el teu dia a dia? Incontable, però sí, des de 9 anys que som professional i bé, gràcies a en Chiqui estic on estic, i en el meu club, claro, perquè ells també m'han apoyat des que vaig tornar, han estat en jo. I com compaginem, pues res, m'he hagut d'organitzar jo sempre tots els viatges, sempre pues, vaig començar des d'amateur, fas 6 competicions, 7 a l'any, però te les organitzen totes. La Federació Espanyola s'encarrega un pot de tu. Clar, vas amb l'equip, vas amb les altres, tal. Quan te passa professional el que fas és que ets autònom. Així, perquè s'entengui, tu la teva empresa. I tu te dus tots els viatges, t'organitzes, i els primers anys, els primers 2-3 anys, és vera que van ser de 13-14 competicions màxim, però ha hagut una millora molt grossa en el circuit, i a més vaig anar als Estats Units, vaig haver de compaginar el circuit americà i el circuit europeu durant 4 anys.
I bé, això, la sort que tinc, que sí, conec bastant de món i bastanta gent, moltes cultures, m'ha obert molt, m'ha ajudat a madurar moltíssim i com a persona i res, com a jugadora pues, també, és competir. Com a I, jugadora ho sabem. I no, estic molt contenta de la meva vida, la veritat, això. Sí, la gent me diu, joder, però tantes hores a l'aeroport, i jo dic, bueno, me tires aquí i puc dormir, això és el bo que tinc. Has comptat els vols que fas en una temporada? No se pot. Impossible, no? Jo faig 30, ara mateix estic fent de 26 a 30 torneos a l'any. Fa 4 anys que faig això. I això són, sí, 25 països diferents i 5 continents, imagino. Sí, per allà a sí. Austràlia, per allà... pegant per tot. El primer torneo va ser a Nova Zelanda. Li dic a ma mare, jo estic en el circuit europeu, però el primer viatge serà a Nova Zelanda. Nova Zelanda i està després de Sant Carrió, no? Exacte, a la dreta. Però res, per sort m'ha acompanyat en Chiqui, ell m'ha acompanyat molt des del principi, després veure que he hagut d'anar... Nosaltres tenim cadis, que són els que te duen la bossa, i he hagut d'anar com agafant cadis perquè m'acompanyin i res, fins ara. És que, sí, de 25 continents, pues, hores, és que no... Impossible, incontable. Jo crec que enguany els comptaré. Vinga, perquè... tenim un repte, Núria. Avui xec dels vols que fas en una temporada. Mos tornarem a veure i m'ho contes. Vinga. I disfruta, sabem que la trajectòria professional va per endavant, és dir, t'han seguit un poc, lo jugarem des d'esport cerverí, te seguim un poc i és espectacular, no fluixis. No fluixaré, no. M'encanta competir, m'encanta viatjar, m'encanta la meva vida i que millor que poder disfrutar d'un deport. Pues moltes gràcies, Núria, la nostra esportista cerverina més internacional. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per tot. Gràcies. Club de Golf Son Cervera, tenemos a José Luis Chiqui. Hola José Luis, ¿cómo estás? Hola, buenos días. Me han dicho que Chiqui. Chiqui, por José Luis me conoce poca gente. Exacto, pues tenemos a Chiqui, profesor de golf del club. A ver, cuéntanos, tu afición del golf, ¿de dónde te viene? Pues empezó por mi padre que juega al golf y me empezó a llevar al campo de pequeñín y a partir de ahí pues ya empecé a jugar y de mayor a competir. Perfecto, y aquí en el Club de Golf de Son Cervera tenemos escuela, tanto infantil como supongo que diferentes edades. ¿Qué tipo de escuela tenéis? A ver, explícame un poco. Bueno, tenemos una escuela infantil que consiste sobre todo en grupos de niños que empiezan de principiantes hasta de competición, hasta de alta competición. Y luego también tenemos la escuela de adultos, que eso ya son clases particulares con adultos y luego también empezamos con grupos de principiantes. Ajá. Grupos de principiantes. Vemos que en la escuela hay bastantes niños, tenéis bastante afición, es decir, el club más o menos viene bien. Pero si alguien dijera, me hace ganas probar, por ejemplo, un niño que dijera, tengo ganas de probar, ¿cómo empiezas en el golf? ¿Cómo puede probar la gente que tenga ganas de decir, a ver si a mi hijo le gusta esto? Pues mira, para los niños tenemos los domingos, que son las clases de iniciación, y cualquier niño que quisiera probar solo basta que contacte con nosotros y normalmente tiene 3 semanas de pruebas gratuitas. Y los adultos ahora lo tienen bastante fácil porque estamos promocionando unos cursos gratuitos de iniciación que incluso los colgamos en el ayuntamiento, los publicitan y son 3 semanas de prueba gratuita donde pueden tener un primer contacto con el golf y saber si luego quieren seguir o... Vale, perfecto, pues os dejamos el teléfono de contacto y el contacto del club de golf por si alguien está interesado en iniciarse en el golf. Como vemos, facilidades no faltan, ¿verdad? Totalmente gratuito y estamos totalmente abiertos a que la gente venga a conocernos. Por el club no será, y habrá alguien, supongo, que orientará un poco a la gente durante estas semanas de prueba. Sí, estoy yo y 2 de mis compañeros que somos los profesionales del campo. Perfecto. Y a nivel técnico es muy difícil el golf, porque desde lo que se ve por fuera sí, pero cogiendo el palo... Es un deporte que parece más fácil de lo que es. Luego cuando lo pruebas dices, ahí va, pues no era tan fácil. Es técnicamente bastante difícil de aprender, pero luego una vez que lo aprendes da muchas alegrías. Perfecto.
Tenim amb nosaltres Ana Maria, una jove alumna del club de golf, alumna d'en Xiqui. Maria, per què golf? Com has començat tu amb això? Jo vaig començar gràcies a mon pare, que quan era jove feia feina de Caddy Master, és a dir, d'ajudant de recepció i tot això. I més que res, mon pare m'ho va inculcar a mi i a la meva germana i sempre mos ha agradat. Jo vaig començar dient que no m'agradava, fins que va arribar un punt que me passava hores i dic que al final m'agrada. Quan no entrenes, que m'avorres, que no tens res més a fer. I feia atletisme també i tennis i vaig acabar triant el golf, la veritat. El golf és un deport molt agradable, m'agrada l'ambient que tenia dins el club. Però Maria, conta'm, que m'ha dit ja un poc en Xiqui, m'ha adelantat un poc. El golf a tu t'ha obert portes, perquè realment a on te'n vas aquest estiu? Sí, jo tinc una beca tant acadèmica com esportiva per anar-me'n a jugar a golf als Estats Units, concretament a Florida, a Tampa, la Universitat de Tampa, i estic molt contenta, la veritat. Crec que sense jugar un deport i sobretot sense el golf no hagués arribat allà on he arribat, a part de obrir-me les portes a descobrir món i tot això m'ha ensenyat molt, he conegut amb molta gent d'altres llocs i al final tenir contactes també serveix de molt. Clar, i una beca a un viatge per anar-te'n a estudiar fora, que no és que sigui barat, realment, el golf el que fa també és ajudar-te, és a dir, poder-te donar la possibilitat de poder-te moure i conèixer món i veure altres llocs. Sí, la veritat que per anar als Estats Units és un procés molt llarg, necessites cartes de recomanació dels teus entrenadors, de la Núria, per exemple, també, i tot això, i una carta d'en Estefan, el director, que tot això ha fet que gràcies a ells me donen una beca molt gran i mon pare i ma mare pues, poden pagar-me el que queda de la carrera. Sí, i és increïble poder tenir això, no molta gent té aquestes oportunitats i hem d'estar agraïts, la veritat. Superidò, Maria, disfruta de la beca i disfruta del golf, que se te vol disfrutar molt, eh? Moltes gràcies. Dissabte 11 de maig se va celebrar a l'Skate Park de Son Servera una diada de skate. Anem a veure un resum. Estem aquí a la pista de skate perquè mos xerrin un poquet de què va aquesta diada i amb ell xerrarem amb en Juanjo. Hola, ¿qué tal? Yo soy el presidente de la Asociación de Skaters de Llevant y nada, hemos organizado esta diada para fomentar un poco este deporte, para que disfruten un poco los niños y haremos un poco de competición para los niños pequeños por la mañana y después de comer haremos una competición para los adultos. Hemos traído premios de las tiendas de Palma de skate que nos promocionan con los premios y nada, y dar gracias al ayuntamiento por echarles una mano con esta diada y vamos a disfrutar todos un poco de este deporte que es muy bonito y que cada vez tiene más aficionados. Y a ver si conseguimos que se fomente un poco este deporte aquí en Son Servera y pasar un día en familia y tendremos aquí barbacoa y bebidas para pasemos un dia estupendo con los niños y con los adultos. És un deport que té molt d'aficionats? Bueno, sí, la verdad que es un deporte que ahora está creciendo mucho porque hace un par de años es olímpico y cada vez hay más afición y nada. Y al ser olímpico y profesional, pues tiene más cabida ahora que antes.
Antes había menos afición, pero ahora empieza a haber mucho. Bueno, se puede ver aquí la gente que hay y yo creo que vendrá mucha más gente. Ahora vendrá gente de Palma, de todo Mallorca hasta estas tiradas. Hicimos una en Artà hace poco y fue estupendo y espero que aquí sea igual. I conta'm-nos un poquet, què se necessita per practicar-lo? Esto lo único que necesita es muchas ganas y un monopatín. Y es un deporte que puedes practicarlo solo, con amigos y es tan complejo que no te cansas nunca porque hay 1000 trucos, 1000 categorías, Con poco dinero, que es comprarte un monopatín, ya puedes practicar este deporte. Y nos ayuda mucho tener estas instalaciones que tienen los ayuntamientos como el de Son Servera y que cada vez más ayuntamientos se están poniendo en los pueblos para poder que los jóvenes y los niños puedan practicar este precioso deporte. El mateix dissabte, dia 11 de maig, es va celebrar al Poliesportiu Virgínia Torrecilla una jornada de bàsquet per persones amb discapacitat intel·lectual. Toni López i som l'entrenador de Proscom Fundació. Digue'm-nos un poquet com s'ha organitzat aquesta diada, aquests partits, conta-mos-ho. Principalment, això el que són unes jornades que juguem cada mes un partit entre nosaltres, val? I durant 8 mesos cada mes juguem unes jornades. Val? On ens juntem les diferents entitats de les Illes Balears, principalment som equips de Mallorca i un equip de Menorca, i juguem una jornada cada mes. Val? I la idea principal és això, per donar possibilitats de poder jugar partits i participar en aquestes jornades a persones amb discapacitat intel·lectual. La durada dels partits són igual que tot? Sí, el que hem fet és reduir un poquet els temps, val? En lloc de jugar parts de 10 minuts ja en part de 8 minuts, però simplement pel fet que normalment juguem 2 partits i si no el segon partit ens costa un poquet més. I conta'm-nos, és difícil, els entrenaments? No, al final entrenar és com qualsevol equip, simplement a vegades aspectes com l'entorn, el renou, el canvi d'espai, això sí que m'ho poden donar situacions, però la resta són com entrenar qualsevol equip, tenim moments emocionals alts, moments tristos, moments d'eufòria, però al final les oportunitats i les possibilitats són exactament les mateixes. I és com donar-los una sortida que se trobin bé. Sí, principalment és això, perquè les diferents entitats sempre fem activitats en el petit entorn, dins del nostre context, i aquí aprofitam això, situació real, quan arribar-se també juguen, la situació no està adaptada, sinó que és 100% una possibilitat real, com podríem tenir tu o jo si participàssim en un torneig esportiu. És una bona feina. Sí, bueno, és igual que qualsevol entrenador, per tant és una feina molt entretinguda i llavors m'ho passam superbé. A més, són una gent que quan estan contents són molt agraïts. Sí, tant quan estan contents com també tenen el moment d'enfado, com poden tenir, ja dic, tu i jo, com tots, tenim situació de nervis, és a dir, la situació és totalment normal. Jaume Rigo, integrant del Club d'Atletisme Son Servera, s'ha ficat dins una aventura que m'estim més que vos expliqui ell mateix. Anem a escoltar-lo. Jaume Rigo d'Escàs, el tenim aquí, aquesta darrera aventura. Jaume,
Val més que ho expliquis tu, perquè jo si me poso a dir números, tanmateix no endivinaré res. Conta-mos un poc per damunt què has fet. Sí, bé, bones tardes. Bé, la meva darrera aventura ha estat córrer a Itàlia, a una cursa d'ultradistància que hi ha, que fer la volta en el lago di Como, en el nord d'Itàlia, de vora Milà. I la cursa consisteix en una distància d'un 252-254 quilòmetres i un desnivell positiu i negatiu de 12.000 i busques. Això depèn un poc de cada... Vale, 12.000 metres positius, deixa't anar de ser busques. 12.000 metres positius. Sí. Això són... Molt de Puig de sa Fons. Tornava a dir un exemple d'aquí prop. Puig de sa Fons, Sí, què pues seria? cada Puig de sa Font són... 400. No, 200. És a dir, 10 Puig de sa Font serien 2.000. Ara me fas calcular si ràpid, una però bé. borrada. Imagineu-vos pujar 50 Puig de sa Font. Bé, i quilòmetres 250. Exacte. Quin temps? 64 hores i 40 i pico minuts. Menys de 65. 65, menys de 65. Jo anava en idea, jo ja anava content sempre quan fas una cursa d'aquestes, estàs content o més d'acabar, te donaven 90 hores i jo estic content si feia menys de 72 hores, és a dir, en 71 hores 59 minuts ho hagués firmat abans de partir. Però la cosa va anar molt bé, la veritat, vaig tenir molt bones sensacions durant tota la cursa, me vaig trobar molt fort, me vaig trobar molt còmode, llevat del darrer vespre, sí que ja ara vos contaré un poc, però en línies generals va ser una cursa que vaig gaudir molt per les bones sensacions que vaig tenir durant tota la cursa. Vale, és a dir, tu anaves amb un target de 72 hores. Menys de 72 t'anaves content. M'anava content. I em vas tardar 60... 64, quasi 65 hores. Quasi 10 hores menys, i vas baixar la marxa bastant. Sí, exacte. Previsions, exacte. baixar la marxa. Sí, i clar, això ja vulguis o no te dona 100 cavalls de força. Bueno, Jaume, pregunta obligada. 250 quilòmetres, 12.000 metres, com se prepara això? 60 hores o 70 hores de cursa? Perquè no fas entrenadors de 70 hores. No, que va. Els entrenadors més llargs que he fet poden haver estat una cosa que estem aplicant ara fa poc en l'entrenador, que li deim weekend shocks, fin de setmana de xoque. Ja sona malament. Però que al final el que fas és acumular millor 7-8 hores un dissabte, 7-8 hores un diumenge. I el divendres també ha fet un entreno. I vens d'una setmana de càrrega, val? Però al final això no és qüestió de 4 o 5 mesos de preparació, sinó que això és el que te dona estar al pie del canyó durant molt d'anys i constància, perseverança i anar picant pedra, com diuen, i anar passet a passet. No és de dir ara me podré fer una cursa de 250, sinó que és anar fent curses cada vegada un poc més llargues, veure que t'agrada, veure que ho tens clar i a poquet a poquet sí que te vas ficant això i no hi ha més secret que ser constant i a vegades sortir a entrenar quan tu no tens moltes ganes, robar hores a la família, robar hores a la son, però bé, s'ha d'anar con gusto no picar, que diuen, i si ho fas de bon gust, i al final quan veus els resultats, tot se t'oblida. I després, una cosa que trobo que és molt important és disfrutar del procés, vull dir, disfrutar de tot això. Si només te centres en la cursa i no disfrutes de tot el que hi ha abans d'arribar a la cursa, no importa comencis. Sí. Després pegarem a la família, que trobo que és pas important, però conta-mos, aquestes 64 hores de cursa, o 60 i busques, alts i baixos, perquè 64 hores són 3 dies, això, no? Exacte. 3 dies en els seus 3 vespres. 3 vespres i 3 dies. Bé, no arriben a 3 dies, però quasi. Sí, la cursa començava a les 6 del cap vespre, l'estratègia que teníem pactada amb l'entrenador era intentar no dormir fins a la meitat de cursa, que serien el quilòmetre 130, és a dir, que la cursa tenia 15 avituallaments i algun d'aquests avituallaments tenia 3 bases de vida. Bases de vida és un lloc on te donen... Tu tens una bossa que on pots ficar tot el teu material, allà te donen aquesta bossa, on tens diferent material que tu utilitzis, i a cada base de vida tu tens servei de dutxa, tens menjar calent, no bocata, sàndwich, sinó calent, un plat de pasta, un plat d'arròs, cuixes de pollastre, la veritat que superbé, i després tens un tipus de llit, són matalassos, on tu pots dormir una estona. La cursa sí que té un temps estipulat, és a dir, tu has de passar per una banda abans de X temps. Si passes més tard,
t'eliminen. Van tancant control. Llavors, si tu arribes i tens temps de sobre per dormir, doncs pots intentar dormir. I el que jo havia pactat amb els entrenadors, en el quilòmetre 130, dutxar, menjar i intentar dormir una hora i mitja, després tornar a partir i ja, si la son ho permetia, no tornar a dormir fins a arribar a meta. I bueno, quasi. La veritat és que, clar, el primer pic era el primer pic que intentava dormir durant una cursa, me vaig poder dormir, però no aquesta hora i mitja, perquè tu acabes te fiques dins el llit, el teu cap encara cor, per les penes de si no te despertaran, de si no són, perquè hi ha gent que te desperta, també te poses el mòbil per si cas, i entre una cosa i l'altra, jo no sé, potser vaig becar 3/4 d'hora o una mitja hora, no sé que me vaig arribar a quedar a dormir perquè me vaig despertar en l'alarma, però no sé quan. I després vaig poder seguir, la veritat és que te despertes bastant nou, me pensava que el bot de passar d'estar dormit a tornar a partir seria pitjor del que va ser, la veritat és que va ser una cosa molt bona de fer, pensava que seria... El cos s'acabant allò i s'aixeca, se vesteix i diu per endavant. I després, el segon vespre, això va venir aquí el segon vespre, això m'ha pegat el segon vespre, de les 12, me'n recordo, a les 12 del vespre vaig tornar a partir i llavors sí que fins al tercer vespre no vaig tornar a dormir. El tercer vespre, abans de que vengués el tercer vespre, a la darrera base de vida, en el quilòmetre 190, em vaig colgar 20 minuts, que també amb el meu em vaig dormir 10, i després vaig conèixer el que se diu el lado oscuro. Aquí va venir el tercer vespre, que no ho havia fet mai tampoc, i anava amb un col·lega que vaig fer suís, i anàvem tots dos, i el suís em va dir que ell s'aturava, que ell necessitava dormir i quedava una estona a dormir. Jo en aquell moment me trobava bé i vaig tirar per endavant. La cursa no està marcada, va ser amb navegació GPS, sinó que tu has de seguir el traçat. I va arribar un moment que jo mirava el GPS, mirava el paisatge, era el vespre, imagina't el vespre, per allà dalt, tot sol, jo mirava el paisatge i deia, jo per aquí he passat. I ho mirava i comprovava que no. Però jo cada 5 minuts pensava que havia passat per allà. Després veus formes estranyes, no és que veguis visions, perquè hi ha vegades que ho diuen, però veus formes de la roca o sombres en la frontal això, que te recorden coses, després tu ets conscient de que no ves, però jo m'apareixia a veure qualque oso panda i qualque cat de lleó. I després ja quan en aquell moment no era conscient de que m'estava dormint, fins que caminant vaig veure que m'anava molt cap a un costat i que el cap no anava clar. Jo vaig dir, jo crec que el que tinc és son. I el que vaig fer va ser el que m'ha dit l'entrenador, abriga'm-me bé, i cercar un puesto que no és arredossat, que no pegués molt el fred. Em vaig posar l'alarma 12 minuts, 2 per intentar dormir, els 10 minuts que diuen que fan que tornis a sonar, i això ho vaig fer 2 pits, un tot sol i un altre pic, en el cap d'un X temps amb aquest amic que vaig fer suís, que també estaria igual, i damunt una plaça d'un poble, també, saps? El primer pic és a muntanya i el segon allà. I a partir d'aquí, el capet va tornar a anar clar, i com aquell que diu ja no vaig tornar de necessitar dormir fins a meta. Vaig sortir del lado oscuro i ja va tornar a sortir el sol. Quan surt el sol també el cos fa un canvi brutal i el mal de cames i això que te demanen molts, arriba un moment que ja forma part de tu, saps que ho tindràs i ja està. En 3 dies i 3 vespres es resumes els 45 minuts i 2 de 10. Sí, hora i busques, sí. No, per això ara de més, donc i menys. Aprofites. I bueno, el que t'he dit antes, crec que és una de les peces fonamentals. Qui t'ha acompanyat en aquest viatge? Sí, mira, m'ha acompanyat la meva parella, la meva filla, i després tot el que és la part de la família d'Artà, de part de la meva parella. Hi han estat uns suporters de 10, no, de 20, vull dir, això dona molt de gas. Primer de tot, saber que quan arribaràs a una base de vida o un punt d'avituallament les trobaràs qualcú conegut, la veritat és que bé, mira, se m'ho posa la pell de gallina ara, la veritat és que és molt xulo. I després també el que tenia aquesta cursa era que a partir del quilòmetre 130 te podia acompanyar qualcú,
podries d'un pacer, que se diu, que és una persona que te pot acompanyar, te pot donar apoyo psicològic, no te pot dur res, ni te pot donar menjar, però te pot acompanyar. Exacte. I clar, havia de venir un company del club d'atletisme Son Cervera, que també van estar animant tot el temps amb whatsapps i amb missatges d'ànim, igual que tot el grup que tenc d'entrenament. Tenim un grupet amb tots els que entrenen el meu entrenador, i clar, veure missatges d'ànim i tot això també omplem molt. I clar, el més guai de tot també va ser això, la família, veure la il·lusió, la nina, les bases de vida que me duia, i dic, papà, què necessites, tal i qual. També va ser, com que era una cursa molt familiar, deixaven entrar tothom, com que hi ha pocs corredors, pues, estan en la família, saben qui és, te coneixen, arribaven a saber que eres mallorquí, perquè no n'hi havia més, i va ser molt xulo. I després, com que en Joan Morell, que havia de venir a fer-me de pacer, aquest darrer tram no podia venir, varen quedar amb la meva parella, la Cristina, que també cor, que ella se veia capacitada per fer un trosset de la cursa amb jo i arribar tots dos plegats a meta. I clar, això també és una experiència que queda per tota la vida. Per no viure plegats, una passada. Vaja. Bien, i d'escat, supos que ja han xerrat del suport que t'ha fet, i ara me fa por dir tot això, ho tenia pensat però me fa por dir tot, perquè l'altre dia que te vaig entrevistar te vaig dir que tenies plantejat, i com m'heu vist, després que m'hauríeu pogut veure, me vas acollanar viu, xerrant clar. Sí. Tens res en ment o necessites despejar esquipar? No sé si demanes tot. No, m'ho pot demanar, vull dir, el meu m'atreva una que nostra, però no, en tenc un parell que em fa molta il·lusió. En tenc 3 o 4 dins... No has triat encara? No, ara... Primer de tot perquè n'hi ha algunes que han d'entrar en plaça, després també m'he d'organitzar un poc la temporada perquè me'n fa ganes anar en el club, anar a Sevilla l'any que ve, en el febrer, a fer la marató de Sevilla i també el guai ambient de club i això, i cercar potser una cursa per a final d'any. Tenc Menorca, que me fa moltes ganes, la Volta a Menorca. Després tenc una que sí o sí que al any la faré, que és el Tour de Llins, que aquesta supera un poc el que he fet fins ara, venen a ser uns 330 quilòmetres i ja estem xerrant de 24.000 positius, alta muntanya, i Swiss Peaks de Suïssa, 360 Gran Canàries, que són també un 250, també en GPS, però Gran Canària, i diuen que és una de les curses més dures que hi ha. Tarragona 200, que són 300 i pico quilòmetres, també en GPS, marcada, això, vull dir, n'hi ha bastantes que... Dins d'aquest estil? Sí, que me pica el cucat, perquè la veritat és que això és brutal, saps? Vull dir, quan tu proves i quan veus que, no sé, enganxa i... Cosa t'hi va. Exacte, i sí que hi penses en la pròxima. El que ve, jo crec que això una cada any... Està bé perquè m'ha dit que a final d'any no és una cosa de dir més que ve per temps. No, que va aquí calm i a poc, i ara saborir el moment, perquè encara el cap està assimilant tot això, i fer club, i fer les cursetes de per aquí, i res, i disfrutar. Ostres, Jaume, pues res més que dir. 250 quilòmetres, 12.000 de nivell positiu, i les pròximes que li vendran. Disfruta i enhorabona, no te poden dir res més. Gràcies. Moltes gràcies, com sempre, a Televisió Riverina. A vosaltres per aquest recolzament i això, i moltes gràcies. Gràcies, Jaume, enhorabona. Vinga, adéu. Venga! Yuhu! ¿Por qué? A ver, que ya vamos a esperar. Un applauso generale per lui con il suo pacer, ed eccolo qua per arriva Rigo Cervera Jaume. Bravo Rigo, lui con il suo pacer, ed eccolo qua che arriva Rigo Cervera Jaume. Bravo Rigo, enhorabuena.
Passam a l'apartat de notícies. Començam amb el club d'atletisme. Va tenir representació en el 10K de cada ratjada. També hi va haver un grapat de cerverins que es van animar a fer la cursa de les Paparres, a Sant Carrió, una multitudinària cursa amb més de 1.000 participants. En el Total Tri de Mallorca, un triatlon en dues distàncies varen destacar els nostres corredors. A l'apartat de sub-23, en Ricardo Ho va arribar segon a la seva categoria i el Màsters 40, en José Cano va arribar segon i en Juan Ojeda tercer. Vaja cracs! En el ciclisme hem de destacar la tercera posició del cerverí David López a la tercera jornada dels 3 dies de màsters, amb una arribada en el cim de Sant Salvador bastant dura. Infantil de tir en fona va quedar primer classificat per equips del tir en pedra a Balears. Hem de destacar l'actuació d'en David López a la 312, una cicloturista que recull a més de 8.000 participants per recórrer la Serra de Tramuntana en bicicleta i ell, a la distància curta de 167 quilòmetres, va fer un temps de 4 hores 40 minuts amb una mitja de 36 km/h. I en Bernat Massanet, en el rally de BTT d'Andratx, va quedar segon classificat a la seva categoria júnior i tercer de la general. El Padel Club Can Simó està d'enhorabona. El seu equip ha aconseguit l'ascens a primera. Enhorabona, cracs! I tenim un parell de cerverins valents que han anat a fer el Ximí de Cavalls de Menorca. Enhorabona! I per més reptes... I arriba en Dani, finisher de 100 quilòmetres! Vamos, Dani! Feina feta! Molt bé! Abans d'acabar, volem donar el condol a tota la família i amics d'en Xisco Serra. En pau descans. I fins aquí el programa d'avui d'esports. Recordeu, l'esport és fer salut. To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine.